Diuen que Wallace Stevens es llevava cada dia a les 6 del matí i llegia 3 hores fins a les 9. Llavors sortia de casa i anava caminant a la feina. Mentre durava la caminada, començava a esbossar els primers versos d'un poema. Després de 7 o 8 hores de feina a la Hartford Accident and Indemnity Company, tornava a casa, també caminant, mentre continuava o completava el poema que havia iniciat al matí. I aquesta, a l'engròs, va ser la seva rutina, any rere any, fins a la seva mort el 1955. Aquesta fotografia estàtica, gens romàntica, fins i tot gens americana, si pensem en la primera meitat del segle XX americà, ens revela la imatge del típic poeta que s'enjugassa voluntàriament en la seva torre d'ivori, el maleït ivori. I no. És cert que Wallace Stevens és un poeta que sempre ha necessitat un capítol a part en la història de la literatura americana del segle XX, possiblement de la literatura universal del segle XX. Va pertànyer a cap generació, escola, moviment? Va ser contemporani d'Ezra Pound, Williams Carlos Williams, T.S. Eliot, Miriam Moore. Mentre els dos primers van desenvolupar el moviment anomenat objectivisme, a ell li colgaren l'etiqueta de simbolista, i a tots plegats la d'imaginistes. I a tots plegats la de modernistes, no me'ls imagino prenent una copa amb el nostre maragall. Mentre uns s'interessaven per la musicalitat del vers, per l'elaboració temàtica que convertia un poema en un objecte, Stevens avançava per uns camins retòrics que obria portes filosòfiques. Però em penso estar convençut que aquest grup formidable de poetes americans del segle passat tenia una cosa en comú, la construcció d'un món paral·lel al món real amb els poders mentals de la imaginació. Un món paral·lel, tanmateix, intrínsecament lligat a la realitat per reforçar-la i donar-li sentit. I tot comença amb Coleridge. No m'esplayaré, però em sembla important apuntar la distinció que fa Coleridge entre la fantasia, fancy, i la imaginació, imagination. Em penso que ho entendrem bé amb aquest exemple. El Dant, a la Divina Comèdia, fa servir la fantasia, els dimonis, els àngels, els cercles, les 3 dimensions de l'infern, purgatori i cel, per parlar d'una realitat que la seva fantasia ha creat. Una fantasia que li ajuda a expressar la Florència del XIV i alhora de la humanitat en aquesta vall de llàgrimes. La realitat interior creada pel Dant pressiona la realitat exterior fins a crear una comunió de sentits i de significats que unifica antònims en sinònims, i aquesta és la tendència de tota obra d'art. Wallace Stevens sentia horror per la fantasia. Ho digué explícitament en una de les seves xerrades públiques, que després va recollir al seu llibre The Necessary Angel. La fantasia només porta més fantasia, que és la unió del no-res amb el no-res. Harold Bloom, en el seu imprescindible assaig sobre el nostre poeta, The Poems of Our Climate, va dir que Wallace Stevens, que era el poeta més avançat del seu temps en termes retòrics i la seva poesia madura el més disjuntiu de tots. La disjunció de Wallace Stevens, quan el comparem amb els poetes de la seva generació, es fa evident en moltes facetes. També la seva meravellosa retòrica, capaç de crear un llenguatge poètic tan nou que fa avançar la poesia fins al punt que encara ens fa il·lusió de ser poetes. La poesia és encara viva en el magma que la recrea renovellant-la. Per a Wallace Stevens, un poema no és un objecte, com era per a Ezra Pound o Williams Carlos Williams. Per a l'habitant incandescent de Hartford, un poema és el poema del poema que al seu torn és la imaginació posada al servei de la realitat que ha vingut a agenollar-se davant la imaginació. Difícil, contorsionisme, mirada que revela, a poc. Sovint, sempre, s'ha titllat Wallace Stevens d'impermeable a la interpretació, de poeta exquisidament difícil, d'un hermetisme que ratlla la supèrbia, breu, d'impenetrable. Tot això i més és cert. Per què negar-ho? Llegir-lo en la llengua original o en qualsevol traducció pot arribar al principi del principi a ser enervant, a posar-nos alerta, a fins i tot desconfiar de les nostres capacitats intel·lectuals, etc. Però tanmateix, en acabar una sessió lectora, com en acabar una hora al gimnàs, sempre hi ha una daurada brisa de satisfacció que ens segueix i ens perpetua les seves paraules. No l'hem entès, però en volem més. Ens ha parlat en una llengua irregularment cognoscible que entenem a cops i alhora no entenem, però que ens ha dit coses. Això està bé, aquí no defallirem, en volem més. És clar, la seva complexitat és voluntària, diguem que ho fa aposta, per dir-ho vulgarment. Ell mateix ho va admetre, la realitat ja és prou complexa, com expressar-la, si no, amb més complexitat? O si més no, amb una complexitat paral·lela que arribi, si més no, al seu mateix nivell. Un poema és el poema del poema. Vegem, Wallace Stevens
pot dir moltes coses, que encara esclaten al pensament, a l'oïda o fins i tot a l'emoció. Però el seu objectiu, quan composava un poema, no era ni conhortar, ni aconsellar, ni convèncer des de cap ideologia o creença. El que ell volia atènyer era tan sols proposar. Estem llavors davant d'una poesia d'un fort caire filosòfic, tot i que fou sempre simple i reiteratiu, perquè ell fou un poeta, no un filòsof. Potser una de les seves construccions claus fou la següent: com si, as if. I això, perdoneu de nou, com amb Coleridge, ens porta a Wittgenstein. Al món, segons el filòsof austríac, els fets no poden tenir un valor ètic al tanto, perquè són contingents. Passen o no passen. Són purament accidentals. Els fets o els objectes que existeixen al món real. Un carbassó no és bo o dolent, èticament parlant, tampoc una arbreda. Només podem donar un valor a allò que existeix fora del món real, com ara un enamorament, una mirada estranya, un quadre de miró, coses, objectes, actes creats, no existents. Per això Wittgenstein afirma que l'ètica i l'estètica són una sola cosa. Un quadre de miró i una mirada estranya pertanyen a una categoria diferent que la d'un carbassó o una arbreda. Com si, com. Aquest com és clau per entendre la poesia de Wallace Stevens. La majoria de les seves metàfores sempre són comparatives. Això és com allò. Això és com si allò de més enllà fos això. I ara ve la màgia de la seva transcendència i revolució. Quan ell afirma, per exemple, que la rosa és com si el vermell aixequés la ventada del mar, que no va dir mai, el que fa és crear una atmosfera, una invitació a una cambra perquè hi hagi un intercanvi entre poeta i lector per assaborir una correspondència que signifiqui la realitat. El poeta, amb la metàfora, inicia un procés de mirament, de mirar com la metàfora es mira a si mateixa mentre crea i recrea una simbiosi de correspondències. I en aquesta simbiosi cambra s'ha creat una vida paral·lela a la real, a la qual ha volgut assemblar-se o no, a la qual ha volgut descriure o no, a la qual ha volgut interpretar o no, a la qual ha volgut desafiar amb una alternativa que ens doni més sentit del que pobrament tenim. I mentre el poeta lliura trops, metàfores i analogies, mira. Mira com el procés va lligant els contraris fins a unir-los, i en aquest mirar es troba a si mateix mirant-se, i en aquest trobar-se a si mateix mirant-se troba sentit, perquè és com veure la bella lentitud d'una planta quan creix, envoltada de clima enfurismat o en calma. Per això la pintura, les arts plàstiques, com ara la pintura, l'escultura, Wallace Stevens sentia un deler especial per la pintura contemporània del seu temps, com ara el cubisme. Alguns dels seus poemes s'entenen més bé si tenim en ment els quadres de Braque, de Picasso, de Gris. Una conspiració de plans que interrelacionen diferents realitats per arribar a una unicitat que interpreti l'univers, o que esdevingui una ficció suprema com a resposta a l'univers. Notes cap a una ficció suprema. La Terra Xorca, El Padrí, A Day in the Life. Jo no sé quin és el millor poema del segle XX, la millor pel·lícula o cançó, però n'hi ha pistes. L'estètica no és una ciència exacta, i aquesta n'és l'única certesa. Però hi ha elements que informen més que d'altres. La Terra Xorca, de T.S. Eliot, està considerat com un dels poemes més rellevants del segle XX, potser el que més. És un poema coral que abraça la capacitat de l'ésser humà de ser un heroi mentre és un covard com una rata. Wallace Stevens va escriure un poema d'unes dimensions semblants i, bé, al principi va passar desapercebut. Notes Towards a Supreme Fiction. No sé si aquest poema és millor que el de l'Eliot, però sé que és un poema lleó o un poema àliga. Notes cap a una suprema ficció o cap a una ficció suprema esdevé en la vida poètica de Wallace Stevens la voluntat de revelar-se com el sacerdot que fricciona la realitat amb la imaginació, amb l'únic poder dels mots, que esdevenen déus que esdevenen mots. Ho aconsegueix? No sempre. Però sempre aconsegueix enlluernar-nos amb la possibilitat d'una ficció, creada pel valuós portent de la nostra imaginació, que es converteix en la natura ideal d'una realitat que ens angoixa, ens supera i, al cap i a la fi, potser no entenem, o entenem massa bé. El modus operandi del nostre poeta sempre fou la metàfora, el trop, l'analogia, la comparació. A partir de la metàfora, Wallace Stevens recrea una escena on prenen cos les correspondències intercomunicades, amb una retòrica insòlita, sorprenent i agosarada. El poeta s'acosta a un punt climàtic del discurs i llavors desplega un espai candorós al principi, salvatge al final. En aquest procés de desplegament, hi ha hagut un seguit d'acumulacions metafòriques que han posat en contacte elements discordants que, en la unió, perfan un nou món que es contraposa al de la realitat. Però compte, en l'escena recreada s'ha viscut una vida,
El poeta que ha creat la unió metafòrica alhora ha estat testimoni de com s'ha efectuat aquesta unió i ens ho revela amb submetàfores que expliciten les metàfores creadores de món. És així que la nova vida creada es viu mentre es viu l'escena creada perquè hi hagi vida. Cal no cansar-se, cal llegir-lo amb un esperit alegre i vital, obert als dubtes i a la confusió, amb el mateix esperit amb què ell va escriure els seus poemes. Wallace Stevens no va per caçar una batalla a mort entre la imaginació i la realitat, sinó tot el contrari. Ell prou sabia que sense la realitat no hi havia possibilitat d'imaginació, que sense el món on vivint la imaginació es deixaria caure en una superstició forjada a partir de mites i creences. Recordem sempre, mentre el llegim, que Stevens no vol complaure, no vol aconsellar o conhortar, sinó que sempre malda per proposar sortides a l'angoixa d'un esperit escapçat per la revolució hermenèutica del segle XX. A la fi de la seva vida, Wallace Stevens volia congeniar la poesia amb Déu, un Déu en minúscules. Ell pensava que en un món sense creences, és a dir, en un món sense déus, la poesia o el poeta havia d'adquirir el paper de creador de mites, de creador de déus que suplissin l'absència dels déus ja morts. En un univers sense déus, el poeta no enganya, explica la realitat i sacrifica la seva còrpora verbal en un entorn hostil que el unifica quan explica, un cop i un altre, que no hi ha déus, només una imaginació humana que intenta conversar amb el món que l'envolta i a voltes la supera. Crear, segons Stevens, és presenciar la parla d'Orfeu, aquell que canta i qui gosa baixar a l'infern. Stevens baixa a l'infern de la nostra mirada i presencia pèrdues que ell després rescata en forma de poemes. Moltes gràcies.